Els Bufacanyes, el programa que parla de còmics a Mataró Ràdio. Avui tenia que fer l'imbècil i ja està. Començar fent l'imbècil. Bon dia, Bufacanya. Bon dia, Víctor Calderón. Pedro Vicente del Roble, com estem? Gilipolles. Avui estem una mica tontets, però molt bé. Sí, sí. Amb aquest temps que fa de ventades, sí, aquests dies... Sí, sí, ens deixen més gilipolles del normal, eh? Ja ens toca una mica. Sí, sí, avui portem bufacanyes d'alguna noticieta, sí, novetats, interessants... Després de la setmana passada que vam entrevistar en Dac, que ha funcionat molt bé el programa, ens ha... amb molts de visualitzacions també a YouTube. Que... Ah, per cert, si aneu a YouTube, doneu-nos likens a nosaltres i als nostres vídeos. Això... Ens fareu un favor. Que no sé, per què serveix això de tant likens? No sé, perquè arribi a més gent, suposo. Sí, perquè dinero no vemos, ¿no? De momento, no. De momento perdemos, ¿no? Sí. Sí. Bueno. Això, i després d'aquesta entrevista, la setmana passada, també la setmana que ve, si tot va bé, tindrem una altra entrevista molt interessant. De... Però podem dir de qui és? Encara no, ja ho veurem. Bueno, donem una pista. Bueno, és un autor que viu a Mataró. Vale, però jo la pista que anava a donar anava a dir John Wick. John Wick, bueno... És una pista una lejana. Llunyana, és una pista lejana, però és una pista. Un autor europeu, bueno, d'àlbums europeus que viu a Mataró, ja esdevinareu qui és la setmana que ve. Avui comencem amb algunes notícies, sí, perquè la setmana del 4 i 5 de febrer és a l'Estàrraco, a Tarragona. Què és això de l'Estàrraco? Què? Estàrraco. Estàrraco. Sona raro, és el saló del còmic. Ah, de... pensava que parlaves de terroristes. Sí, no, sona una mica raro. No, sona contundent. Estàrraco. Estàrraco Unlimited. Estàrraco Unlimited. Això doncs, és el saló que fan a Tarragona. Que no només es fan coses a Barcelona, eh? No, també hi ha altres llocs. I això doncs, és de còmic i una mica també de món friki, merchandatge, col·leccionisme. Hi haurà alguns autors convidats d'aquí a prop, alguns autors d'aquí de Catalunya, i res, podeu veure tota la programació a les seves xarxes. Si aneu a l'Instagram, per exemple, trobareu a Estàrraco... Estàrraco Unlimited, acabat amb D, sí, i allà busqueu, ho trobeu i us aneu informant perquè posa en preus de pàrquing combinat amb entrades, pel que veig, els horaris del festival. El lloc on es fa està molt bé. Jo hi vaig estar fa un parell d'anys i és xulo. El lloc sí que és veritat que és un saló més petitet comparat com amb el de Barcelona, però bueno, sí, per lo bo i per lo dolent, perquè és... Hi ha menys gent i pots passejar i no has de fer tanta cua per les signatures dels autors, sí, i autores. Sí, sí, pues perfecte, no? Tot bé. Tindrem canari. Sí. 2 i 3 de febrer. Vas cap allà un diumenge molt d'hora al matí. Clar. I a les 2 o així te'n vas a fer una calçotada per allà a prop. Mira quin bon pla. Sí, que... M'estàs proposant alguna coseta? Home, doncs pues no, però sí. Ja és que m'ha vingut... Avui és que he anat al súper i he vist calçots. Ah, vale. I he dit, hòstia, calçots. L'època dels calçots. Sí, sí. Una notícia que l'he trobat perquè segueixo una compte en Instagram, que... Sí. Ai, en Instagram, perdó, en Twitter, que parla de Star Wars, que es diu la fundació... La Biblioteca del Templo Jedi. No, es diu la Forja del Beskar o algo així, que és l'armadura... La Fragua de Beskar. Eso, la Fragua del Beskar, que és l'armadura que porta el Mandalorian. I allà pues, he vist la notícia aquesta. Aquesta és que anunciada bueno, nova minissèrie de Darth Vader. Sí, de Black, White and Red. O sigui, ostres, blanc i negre i vermell. Totes aquestes sagues que estan tenint molt d'èxit per part de... Tant, no sé si DC també ho ha fet, diria que sí. Sí, sí, però no amb Black, White and Red, però sinó... amb altres colors, no? Amb daurat ho ha fet. Ah, vale, vale, vale. I són com antologies de diversos autors i autores i juguen això, amb colors, no? Cada història està feta com amb colors limitats. El que sí que hem vist que Marvel ho fa, diu Black and White and Blood, perquè vol dir sang, també. Perquè han fet de Lobezno, han fet de Massacre, bueno, del Deadpool.
Aquí es publica per Panini, en formats bastant grandets. Sí, per poder-te tapar. Si et quedes sense casa per pagar còmics, tens un llençol al carrer. Sí. Formats grans. I bueno, jo li he fet una ullada a la de l'Obezno, per exemple, està molt xulo. Uh-huh. I si és un personatge com Darth Vader, pues segur que mola. Sempre, no? És molt atractiu. A més, està escrita en quatre parts per Jason Aaron. Que Jason Aaron és capaç de lo peor i de lo mejor. Hem vist lo mejor amb Thor... Sí. Lo peor, amb Vengadores. És molt prolífic i també, bueno, pues, a vegades... Pues, com li passa ara al Brian Michael Bendis, que fa tantes coses que al final... Pues... Jo et diria com li passa també a l'Emir. No, a l'Emir ho fa tot bé. Ho fa tot bé. Havíem de parlar de l'Emir. Ho fa tot bé, a l'Emir. El seguim amb notícies, llavors. Bueno, això de Darth Vader, s'ha de dir, està anunciat que es publicarà als Estats Units, o sigui que aquí ens arribarà d'aquí uns mesos. Però bueno, segur que surt perquè els de Panini ho acaben editant tot, això. O sigui, m'agraden els noms dels dibuixants. Leonard Kirk, d'aquí normal, però el segon m'encanta, Peach Momoko. Ah, sí, que és... No conec per mà. Crec que és una autora. Una autora. Amb un estil més manga, més japonès, o sigui que... El japonès li entra molt bé a Star Wars, eh? Sí, i a Darth Vader, no? Sí, sí, però bueno, com és com un samurai, pues... Bueno, comentàvem, veient l'altre dia la grapa americana, també, que va sortir arrel de la sèrie que s'ha fet de Star Wars, de Visions, no? Visions, que era, sí, sí. Que era de... Històries random de Jedis i tal. Sí, i adaptades per autors japonesos, no? I n'hi ha una que és brutal, que és justament la de la grapa. Sí, que s'ha fet en còmic i que esperem que... Aquesta la vam estar fullejant a l'edició americana i esperem que arribi també aquí. Ara, en tu templo del còmic, en sí, casa. Vam estar a casa allà. Mare meva, nois, mare meva. Un dia tindries que fer un vídeo del teu templo. Sí. No? Un unboxing màxim. Més coses. Tenim vinyetes migrants, que està molt bé. Còmic, migració i memòria. Sí, una exposició que ja havia estat a Barcelona i ara es torna... Bueno, està com... Està migrant, aquesta exposició, no? Aprofitant. I ara arriba a Borriana, al CMC La Mercè. I bueno, és una exposició que, aprofitant els còmics que parlen sobre migració i la memòria també de la guerra i tal, aprofita aquests còmics, els ressenya i parla pues, d'aquests temes. No? I ara es va fer la inauguració el passat 12 de gener i es podrà veure... No està anunciat, penso, la data de tancament de l'exposició, però bueno, suposo que encara teniu temps de veure-la. I si no, aneu per internet i us informeu. Això ja mateix. Sí, sí. Que poseu inauguració de l'exposició Vinyetes Migrants. A tope. Al Jugel i Raga, i a veure què us surt. Molt interessant aquest tema. Exacte. I bé, i una cosa que també té aromita mataronense. Sí, bueno, aquí Mataró... tenim, si no ens equivoquem, a la Sara Soler per aquí visquent, encara hem de parlar amb ella a veure si podem fer alguna xerrada i ha anunciat fa un parell de setmanes que es publicarà tant als Estats Units com aquí a Espanya Season of the Bruja, temporada de brujas, temporada de brujas, no? I això es publicarà que al març, no? Era? El 24 de gener als Estats Units, sí. I diuen que el 23 de febrer, mes, sortirà aquí via Estiberri. Ah, genial. Bueno, Estiberri també va editar l'obra anterior de la Sara Soler, que era As, que és una història molt interessant també i molt necessària sobre transició i qüestions de gènere, molt, que recomanem també molt. I res, aquesta història sembla que no té aquest caràcter més social o més personal, sinó que és algo més fantàstic. Més fantàstic, sí. Però té molt bona pinta, realment, i mola molt també el colorejat que li ha donat i tal, o sigui que li farem un vistazo i si podem parlar amb la Sara Soler, que és de per aquí, pues ja la portarem al programa. Perfecte, anem amb novetats interessants de DC Pocket per la gent que no tingui gaires calés, com nosaltres ara mateix. Això surt ara, aquesta setmana estan sortint ja aquesta edició DC Pocket que val 10 euros, no? Sí, menys de 10 euros. Per allà anda. No ho posa, que raro. Si sí, no, no 9 amb 95. Són. Sí, 9 amb 95, doncs mira, La Cosa del Pantano, volumen 1 de 6, o sigui que per 60 euros aprox tens una bona... castanya de densa de La Cosa del Pantano de l'Alan Moore, còmic dels 80, còmic dens,
còmic que fa pensar molt, perquè l'Alan Moore sí. fa pensar molt. Tot i que el protagonista és aquesta cosa del pantano, no? Un ser molt... característic, no? Sí. Una cosa que surt del pantano, no? I és de color verd. És com si tu et vas et dorms en un pantà i quan t'aixeques t'has quedat tant de temps que tot el verdecillo se t'ha enganxat a tu. Sí. Pues bueno, tot i que sigui així aquest monstre, diguéssim, el còmic Alan Moore, que és el guionista, aprofita per parlar pues, de temes universals i tal. També recomanar que, tot i que no està editat en aquest DC Pocket, però la cosa del pantano ja els primers números d'aquesta història els va fer Bernie Wrightson i són una passada també, i es van editar ara fa poc també per ECC amb un format en blanc i negre molt xulos sí, sí. també. I amb un totxamen sí. bastant fort. I després un que jo ho havia vist per agafar i se m'havia oblidat i tu m'ho has sí. fet recordar. Un altre DC Pocket d'aquests que són molt baratos. Sí, un altre que costa tal, que costa 9,95 i sí. Els autors, doncs, bueno, si un és algun que m'agrada és Lemire, l'altre és el que més m'agrada, que sí. és Mignola. Mike Mignola, el Batman, que és Gotham a luz de gas, que no vol dir que surti la porta celebrant coses a luz de gas. No és la luz de gas de Barcelona, no és Batman anant de discoteques amb Joan Laporta, és Batman... bueno, està ambientada com amb un rotllo... com si Batman fos al segle... no sé quin segle és, però bueno... rotllo victoriano o algo sí, així. Sí, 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 sí. I jo sí que la vaig llegir fa un temps aquesta història i està prou bé, tot i així... es nota que no és el Mignola... O sigui, és un Mignola més... entre en raïles. Sí. I en raïles, no? Sí. Que podríem dir que has de fer-ho d'aquesta manera. Sí. També no tota la història la dibuixa Mignola. Si no m'equivoco, ell dibuixa només la primera part. Però bueno, ja et dic que aquestes edicions així, per menys de 10 euros, estan molt bé. I el Pipa Comics la tenen perquè la vaig estar fullejant l'altre dia. O sigui que... vale. He fet bé de no anar-hi cap moment aquesta setmana. Ja en parlarem de Mignola en un programa pròxim, perquè també fa poc hem llegit el de La cabeza de tornillo, que també sí, ha sortit ara. Sí, aquell especial de 35... Sí. De 25 anys? Sí. O 20 anys? 25 anys. O 30. No? Bueno, Cabeza de tornillo. Són sí. històries de Mike Mignola més enllà de Hellboy, però... i li dedicarem un... I que són... molt cutres, però jo he rigut molt mirant llegint això, i és super ràpida perquè és molt curteta, sí. després et venen uns extras, com en aquesta edició, com històries inacabades del Mike Mignola que ha publicat, sí. i aquesta, bueno, La cabeza de tornillo és que em fa molta risa, jo vaig riure molt. Guai, és molt no, ràpid de llegir. Són xules aquestes. Una altra novetat per destacar que vam estar fullejant l'altre dia okay. és una nova versió de Frankenstein, que és la història clàssica de Mary Shelley i està adaptada per una autora que es diu... és la Sandra Hernández. Sí. I això ho publica Bang, si no m'equivoco, ara m'ho sí, confirma. Exacte, sí, sí, Bang, he dicho, Bang Ediciones. Vale, i és això, és una nova visió del Frankenstein clàssic protagonitzat per una dona. Uh-huh. I té molt bona pinta. L'estil de dibuix és com molt... Sí. És rarillo, però molt. De luz de neon, per dir-ho d'alguna manera. Sí, si tu tens a la ment la pel·lícula Drive, els dissenys de les coses em porten a la portada sí. i potser per dintre és semblant. El colorejat és així com sí. modern, no sé, està molt guai. Es nota que hi ha un disseny gràfic també currat aquí i molarà pues, llegir-lo i ja el comentarem més endavant. I aquí un que surt a ECC Ediciones que costa gairebé 39 euros, que és Stranger Adventures. Què és això, que jo no ho tinc controlat? Sí, Stranger Adventures és de Tom King. Tom King. Sí, Tom King, que és el guionista que aquest no ho fa bastant, és un rotllo Lemire, que també falla poc, no? Falla poc, eh? I és amb Mick Gerard i a les portades crec que són de Van Doc Shanner i és un còmic rotllo pulp, perquè Strange Adventures és com està protagonitzat per un personatge que havia sortit ja fa temps i és Adam Strange, que era un personatge mític de clàssic de DC Comics, i ara és com que fan una revisió també d'aquest personatge, i això, aquest Adam Strange té aquest rotllo pulp i aquest rotllo també més introspectiu, més
que va d'un superheroi, entre cometes, que, bueno, amb aquest rotllo de ciència-ficció i tal, però que és amb un anàlisi així una mica més humà i no tan fantàstic, no? Doncs sí, pues té bona pinta, eh? Té bona pinta. I per fi torna la reedició d'un còmic esperat de Carras, sí. El Torres, un dels teus dibuixants preferits i que comença a ser preferit meu, que és el Gabriel Hernández Gualta. Sí, aquest en Gualta mola molt, també ha treballat per Marvel i ha treballat per DC també. Per DC també. I per Dark Horse, amb Mignola també. I amb l'Emire ha fet el Sentient, que ja vam parlar aquí al programa. També ha fet, està preparant una amb l'Emire, em sembla que va com... És com una road movie, i no t'ho sabria dir, ara t'ho buscaré. Ah, sí, ja ho he vist anunciat, sí. També ha treballat amb l'Emire fent l'spin-off de Barbalien, que és un dels personatges de Black Hammer. Sí. No hem parlat de Black Hammer. I bé... Bueno, ara s'ajunta amb el Torres i fan aquest tàndem creatiu que és una passada, amb el Velo, que això és una obra que ja s'havia publicat aquí a Espanya i l'editorial anterior havia maltractat una mica la feina dels artistes i ara per fi l'editorial del Torres, del guionista que és Carras, pues, han aprofitat per reeditar-ho, han fet una prebenda que nosaltres ja hem rebut els còmics i molt guais, també amb una grapa que explica una mica també el procés creatiu i tal, i esperem també comentar-li, dedicar-li un programa una mica més llarg que aquest El Velo, perquè realment ens està agradant molt i valdrà la pena. Doncs el que et deia, el Lemaire, el Gualta i el Jordi Belair, que són l'equip creatiu de Sentient, s'han ajuntat i faran això de, que es diu Phantom Road, i que és una mescla perfecta de Mad Max i Sandman. Ojo, ojo, ojo. Cuidado que... Fantasia, acción de carretera. Jo segueixo el Gualta per Instagram i ha penjat algunes pàgines i algunes il·lustracions avançant, perquè això tot just es publica ara a Estats Units. Aquí arribarà... Moltes ganes de que vingui. Esperem que arribarà per Estiberri. Suposo que arribarà d'aquí uns mesos. No? Estiberri o ECC, segurament, no ho sabem. Sí, però bueno, molt bona pinta. Phantom Road. Esperem que sigui Estiberri. Esperem que sí. Sí, i vinga, una altra. Oh, aquesta... Una mica de manga, no? Una mica de manga. És Les mentires de la professora. No hem parlat, ja vam per al tercer volum, perquè el que està fent Panini Comics, aquest manga ho editaran 4 volums, i cada volum està format per 2, o sigui que són un total de 8, com generalment solen ser algunes petites històries autoconclusives i tal. I és un shonen i que està molt bé perquè explica una mica, per lo que m'han explicat, que s'ho està llegint la meva parella, una mica el tema de com pots arribar a suggestionar a una persona per anar a aprofitar-te'n d'ella. I va d'això, de Les mentires de la professora. Com es diu Les mentires de la professora? De Akane Torikai. El títol sona malament, no? Les mentires de la professora. Sí, i és dur, eh? Perquè m'ha explicat, el que m'ha explicat em va dir, carai, tu, això tracta el còmic, és molt seriós, això, però poca broma. Però té com component sexual. Hi ha component evident. Perquè per les portades ja ho sembla, no? Sí, component sexual hi ha. Hi ha component sexual, però xungo. No mola. Bueno, ja ho fan una mica, no? Depèn de quin autor o autora japonès que sí que tenen aquest... Mira, precisament ara més tard parlarem d'un altre japonès que també veu una mica el sexe i l'erotisme una mica macabre, no? Aquí és ja tema abusos, tema... Ostres. Com... acabar pressionant i enfonsant a l'altra persona per aprofitar-te'n d'ella. Vale. Va una mica d'això. No vull explicar res més perquè no vull fer spoiler i perquè jo li està agradant tant que me l'acabaré llegint jo també. Vale. Sí, perquè vamos. I vinga, i una mitja broma, Panini edita Avatar, el retorno, el terreno elevado. Primera parte. Pues venga, la família Avatar, que aquest l'hem escollit per la broma, perquè ha sortit ara la peli. Poca broma amb el dibuix, eh? Sí, no, realment el còmic té... Dark Horse, eh? Sí. O sigui que... Que la il·lustració i tal està té molt bona pinta, però tot i així a mi Avatar no m'acaba d'encaixar del tot, així que bueno, era per comentar-ho. Si a algú li ha agradat la peli, la última, pues, i ja s'ha quedat amb ganes de més, pues, que agafi el còmic i a tope.
Bueno, anem a fer les nostres ressenyes, ens queda ja poc temps. Sí. Però jo vull fer una que tu ja vas fer, però és que no, sí, no m'ho puc quina? Aguantar. Bueno, El Caballero de l'Ocaso. Ah, que va ser un dels seleccionats dels millors còmics, sí, de l'any. Pues al final ja me l'acabat llegint, que tenia la meva pila perquè sí, tenia altres prioritats, de Francesc Grimal. Bueno, una obra que si ell té ganes i temps pot expandir aquest univers de manera infinita, sí, perquè estàs llegint i la història és superinteressant, el que passa i el que pateix el protagonista, l'Òscar, sí, però tot el rerefons que pot haver-hi de... Mola molt perquè així li dona molt rerefons a tot, sí, sí, a tot. I és una passada. I dic que, no sé tu, però jo quan me'l vaig llegir vaig dir, vale, sí, ha ganado alguien, sí, però... ¿Quiénes son los, sí, buenos, sí, sí, y aquí quiénes son los malos? Vaya. Perquè em sembla que... Bueno, una història... Una història, sí, de guerra. De guerra i amb molt de politiqueo i, com ja vam comentar, ciència-ficció. I els dibuixos ultra detallats. Els dibuixos, bueno, rotllo... És que cada pàgina és una passada. Francesc Grimalt, i és qui està editat per Guillermo Ediciones. Compreu-lo, compreu-lo. Així que molt bona recomanació. Ara anem ja a les d'aquesta setmana. Sí, ens hem llegit tots dos, sí, al Nemesis. Oh, sí, que, bueno... Que ens ha agradat molt. És un còmic d'aquests de... Quan no saps què llegir... I dius, haig de llegir alguna cosa, te l'agafes, te llegeixes superràpid, rius molt, encara que no has de riure gaire, però rius per les situacions, com passen. És com un passen. Còmic per gaudir-lo... Sí, és un còmic, com tu has dit, tu palomitero, sí, de menjar crispetes, allò de cine de que te sientes a no pensar, però sí, això és de sentar-se a no pensar. Estem veient la portada perquè és de Mac Miller, guionista, sí, mític, entre d'altres, de Civil War, per exemple. Sí. Que després l'Stig McNiven que dibuixant. També va ser el dibuixant de Civil War, l'Stig McNiven, sí, i que van fer tots dos junts, tant el Mac Miller com el Viejo Logan, que el tenim aquí, que també és una de les obres mestres de Marvel, sí, per i... veure, i que està, sí, molt, sí, guapo. L'Stig McNiven té aquest estil de dibuix molt detallat també, que fa molt, un traç molt perfecte i, i amb molta línia, no? Abusa de la línia per a bien, diguéssim, sí, sí. I aquí, pues, aquesta història és una bizarrada, realment. Sí, és com... sí, no té sentit ni cap ni peu. Tu em, sí, vas dir, mira't la portada, aquí et sembla que és, exacte, el dolent i què et sembla que és el bo. Aquí, no? Qui és el dolent, qui és el bo. Doncs pues no us ho direm, però... Bueno, es pot dir perquè ja surt, sí, aquí, no? Però surt un superheroi que sembla que sigui, sí, el bo i realment, yeah, no és el supervillano, megavillano. Sí. És com si Batman, en vez de quan surt, diu, pues yo no quiero hacer el bien, yo quiero hacer el mal. Sí, sí. Però és un fer el mal a consciència. És molt... molt macabre. Cabra, molt retorçat. Sí, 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 molt, sí, sanguinari. Ja és un còmic per més de 18 anys, jo diria. Sí, sí, perquè és per adults, total. És... A part de que el que tu has dit del dibuix, jo, sí, el color m'ha agradat força, perquè, sí, per exemple, aquí, que estan al Japó, sí, representa que van passant coses que no passaré més pàgina, perquè aquí, si passes una pàgina, hi ha spoilers. Sí, sí. Li dona un toc com a les pel·lícules manga. Després, quan ja se'n va, sí, als Estats Units... crec que canvia fins i tot una mica el color. És veritat, és veritat. I em va molar molt, i sí que l'estàs veient i estàs dient, no serà capaç, no serà capaç. Sí, hi ha com diverses situacions molt macabres i és com, ostres, quina ment és... que té, perquè com pot matar de maneres tan imaginàries i retorçades. Hem de dir que representa que el senyor que va de blanc, que va de blanc, sí, perquè quan hi hagi sang se li quedi en el traje i sí, es vegi, sí, que més. Es vegi que ha matat, no? Sí, sí. Però el guapo que es dedica a matar policies íntegres que són perfectes, sí, a l'hora de fer la seva feina i que tenen, potser alguns sí que tenen un rerefons una mica corruptelo, sí, però bueno, altres no. I va de huello, va al tobillo. És mola... el Pepe de los villanos. Sí, mola perquè també hi ha com diversos girs de guió durant tota la història i també per això no podem parlar gaire més del còmic, però bueno, és això, que no deixen de passar coses, sí, i és, sí, com, sí, ostres... i ara això, i ara, sí, l'altre, sí, i és com... És, podríem, podríem dir que el dolent és com tots els diners junts de Batman i Iron Man amb les ments més retorçades del Doctor Muerte, Joker, sobre la intel·ligència de Reed Richards, del Tony Stark i del Peter Parker, és tot allà. És un supervillano total. Però, sí, però sense poders, perquè no en té, però és que no li fan falta. Si us agraden aquestes lectures així lleugeres, però divertides, molt recomanat. I, bueno, mireu-la amb chubasquero. Sí, això s'ha de veure en chubasquero. I jo, pues, porto un altre còmic, perquè
ja que hem llegit ara aquest de fa poc, dic, hòstia, un altre còmic per adults, no? Perquè sí, són còmics que no són molt recomanables. I haig de dir que aquest còmic té una pel·lícula que és de culte, aquest d'aquí. Tu parles de... Sí. Jo portava aquest, el Yuko de Ryoichi Ikegami, que aquest autor he portat també el Crying Freeman, que és la seva obra més popular, i que més està coneguda. La pel·li de culte de, sí, no sé si el director és francès, protagonitzada per Marc de Cascos, sí, que fa del Crying Freeman. Sí, que aquesta és com de les seves obres més populars, que aquí es va editar fa molts anys, jo penso que és dels primers mangas que vaig llegir, aquest Crying Freeman. I bueno, us volia parlar d'aquest altre que s'ha editat ara fa un parell d'anys, que es diu Yuko, que ell és guionista i dibuixant, i són diverses històries que ell va anar publicant als 90, i són totes històries amb un contingut alt, eròtic, sexual i violent. I són històries d'aquestes que et deixen el cul tort perquè dius, ostres, qui té aquesta imaginació per crear escenes tan macabres, no? Per això també em recordava una mica aquest Nemesis que comentàvem abans, perquè és molt per adults i realment, pues, per exemple, us explico una d'aquestes històries curtes, però així perquè entengueu una mica, no? Estic veient per al review de l'ojo als dibuixos i déu-n'hi-do. Que hi ha una parella que de sobte que han perdut a un fill, han tingut un fill petit i l'han perdut amb un accident i ha mort. Llavors el jefe del pare li diu, mira, us regalo aquest nen perquè sigui el vostre majordom, no, diguéssim, i perquè cuidi de vosaltres. I resulta que el nen a sobre no només cuida d'ells fent les tasques de la casa, sinó que també pues els ajuda amb temes sexuals, no? Fins aquí puc llegir. Ostres, és molt bizarro perquè al final resulta que no és ni un nen, que és un tio, un enano. És un tio que té nanisme o té algun problema i que no és ni un nen. O sigui, són aquestes històries bizarres que també es podia recordar una mica a Junji Ito, que també havíem parlat aquí, no? Ara que has dit Junji Ito, si teniu Netflix, n'hi ha una sèrie de dibuixos de Junji Ito, de si voleu terror aquest vespre, us la poseu. Sí. Que són històries curtes de Junji Ito, animades, i ja està. Pues això, aquestes històries macabres, que realment aquest Yuko de Ryoichi Ikegami no l'anuncien com un volum d'històries de terror, però jo en més d'un cas he pensat, ostres... En més d'un cas podria sortir sí perfectament al Gabinete de Curiosidades de Guillermo del Toro, eh? Sí. Vale, perfecte. I res, destacar sobretot el dibuix, perquè guapo, és un estil molt realista, molt, molt, molt cuidat i amb molt de detall, i que realment, pues, aquest còmic, sobretot a part d'aquestes històries tan macabres, guanya molt per la il·lustració d'Ikegami. Has passat una pàgina que havia un dibuix i m'ha recordat un fotograma de la pel·lícula eròtica desagradable de l'Imperi de los Sentidos. Pues mira, podria ser-ho. Això, aquest Ryoichi Ikegami, que jo per cert volia dir que també estaré aquest any al Festival d'Angulema, que estarà exposat, hi haurà una exposició molt interessant d'Ikegami que esperem que us pugui explicar també en propers programes. Perfecte, doncs pues, bufacanyes. Amb això... I un 8, fem 18. Això bueno, és el mateix. Quina merda m'he inventat ara mateix. Molt bé. Apa. Fins ara, doncs, ens veiem la setmana que ve. Adéu, bufacanyes, comiquegeu molt.